El següent punt és donar compte de decrets d'alcaldia. Cap aportació dels grups municipals. Doncs passem ja al tercer punt, que és la ratificació d'un decret rectificant un error. Ja els hem comentat també als regidors a la Junta de Portaveus que hi havia un error en un decret on deia BOE havia de dir 12 i aquest és el diari oficial de la Comunitat Europea per una contractació i aquest és l'error que s'esmena amb aquesta rectificació. S'ha de votar, per tant, vots a favor, 17, aprovat per unanimitat. Passem ja al quart punt, que és l'aprovació de la modificació de la relació de llocs de treball de l'Ajuntament d'Arenys de Mar per l'any 2018. Té la paraula el regidor d'Administració General, Ramon Vinyes. Moltes gràcies, alcaldessa. Molt bona tarda a tots i a totes. La plantilla de la relació de llocs de treball té unes diferències importants respecte d'altres anys. En aquest sentit, s'han creat algunes places que venen a cobrir problemes i deficiències que té aquest Ajuntament. I, per exemple, tindríem dues places de peons en el sentit de voler reforçar la brigada municipal i una plaça de conductor de la brigada. També hi ha una plaça d'administratiu a l'àrea de territori i també per medi ambient que vindria a suplir la baixa que tenim perquè s'ha acabat la llei de barris i, per tant, continuaria donant suport a aquesta plaça a l'àrea de territori. També tenim la creació d'una plaça d'oficial segona d'enterrador. Donat que l'any vinent es vol fer la gestió directa municipal, cal crear aquesta plaça d'enterrador i, a més, l'aprovació d'uns complements pel personal de la brigada que vulgui i faci efectiu l'ajuda en el moment de l'enterrament. També hi ha la creació d'una plaça d'auxiliar de geriatria. En alguns anys el geriàtric municipal ha fet front a les places de geriatria en plans d'ocupació. Es tracta de revertir aquesta mancança i que ja tingui ja d'estructura de per si una plaça d'auxiliar de geriatria. També hi ha una plaça de conserge que aquí diu d'escola, en certa manera està lligat a l'escola d'adults, que seria per, si és possible, que l'escola d'adults es traslladés a l'edifici Xifré, quan en el seu moment o en el lloc on es fes, hi hauria d'haver-hi un conserge que ara en aquest moment això està pagat per capítol 2 sense una plaça. En certa manera reflectim el que seria una plaça, una cosa que s'està fent amb una contractació externa. També hi ha en un procés de valoracions, s'ha quedat amb alguns complements, per exemple, amb el de perillositat adreçat a la policia local. També hi ha un factor de jornada partida pels treballadors de l'OH i un factor de festivitat, disponibilitat, per treballar en festius en el personal dels conserges dels museus i del Calissai. En aquest sentit, hi ha treballadors que treballen dissabtes i diumenges en festiu, i tenen un complement. En canvi, els treballadors dels conserges dels museus i del Calissai aquest complement no el tenen i, per tant, aquí es reconeixeria aquest complement. Una bossa que es crea, una bossa de 20.000 euros per diferents valoracions que l'Ajuntament es compromet a anar fent específiques, adequacions, que li diríem en concret, adequacions a llocs de treball, que la voluntat és de fer-ho conjuntament o coordinadament amb l'intercomitè de l'Ajuntament. També hi ha un altre complement, per dir-los tots, que seria un que li diem de recursos humans i de nòmines per portar la gestió d'aquests, que els administratius puguin portar aquests complements. Val a dir que també hi ha un punt que a la Junta de Portaveu s'ha comunicat que aquests complements i aquests llocs passaran per un procés de valoració. Els llocs nous hauran de fer un procés de selecció. No entraran a treballar al gener ni al febrer, un cop estigui fet. Ara, els complements
com serien aquest de la perillositat o el de festivitat. Aquest el que posem és que, tot i que s'ha fet una valoració que té ja el Departament de Recursos Humans, aquest haurem d'aprovar-lo formalment amb el lot aquest que volem fer dels 20.000 euros de valoracions. Però que, malgrat tot, com que ja tenim aquest estudi, volem que ja que sí s'apliqui quan estigui aprovat el pressupost aquest any. Moltes gràcies, regidor. I intervencions dels grups. En nom del Partit Popular, Belén Quintero. Sí, gracias, señora alcaldesa. Bueno, nosotros no hemos podido aportar muchísimo en los presupuestos, ya que no nos hemos podido o no nos hemos reunido o no ha sido necesaria nuestras aportaciones. Pero en la relación de puestos de trabajo me gustaría aplaudir la valentía, ¿no?, de poder de subir la masa salarial, cosa que yo siempre he defendido, que cuando se necesita un trabajador, se necesita ampliar una jornada, hay que hacerlo por la necesidad del municipio para dar el servicio, ¿no? Pero hay cosas que no entiendo, ¿no? Por ejemplo, puedo aplaudir la plaza de oficial de enterrador, ya que hemos cambiado gracias a la CUP, que el proyecto que se hizo y que es totalmente necesaria. La nueva plaza de conductor, ya que tenemos maquinaria y no tenemos conductores, por lo tanto hay que hacerla. El complemento de la policía local también es de aplaudir, de felicitar a la regidora. La brigada, etcétera. Lo que no entiendo es la plaza de conserje, por ejemplo, de las instalaciones deportivas, que se cubra solo al 50%. Las pistas, el pabellón, el campo de fútbol este servicio necesita un conserje, mantenimiento, y no entiendo que se cubra solo a la jornada al 50%. Y en cambio se aumenta la jornada de trabajo a jornada completa del monitor deportivo. Es el monitor que la UFEC nos podía dar este servicio, ya que lo tiene en el convenio y que nunca se ha negado a hacerlo, pero no lo hacía. Dar cobertura a las necesidades administrativas de la Regidoría de Deportes creo que no se justifica porque no son necesarias, ya que hay 2 técnicos en deportes, al menos es mi punto de vista, desde que como yo estaba de regidora de deportes, y ampliar la jornada pues me parece que no se justifica y que bueno, es mi manera de verlo. Es lo único que yo quitaría de la relación. No obstante, creemos que sigue encallada el tema de la valoración. Oír los 20.000 euros que se van a poner en la bolsa para empezar a hacerlo es una buena noticia, pero creo que bueno, lo digo siempre que hacemos la aprobación de la relación de puestos de trabajo, es la valoración de los trabajadores, que no empujamos lo suficiente como para tenerla, llevamos muchos años y sigue encallada. Esperemos que, bueno, que vaya funcionando y que podamos hacerla algún día. Ya está, muchísimas gracias. Gràcies, regidora. En nom de la CUP? No intervé. En nom de Junts per Arenys, Stanis Fors. Bé, la nostra intervenció serà perquè nosaltres ens abstindrem en aquest punt. Moltes de les modificacions, de les novetats i aquestes coses, nosaltres sí que hem parlat amb el govern, sí que hem tingut reunions, sí que hem arribat a un acord i, per tant, no podria ser d'una altra manera que quan algunes de les nostres aportacions, més les aportacions del govern que fa, que també hi estem d'acord, doncs no podria ser d'una altra manera que nosaltres ens abstinguéssim i facilitéssim aquesta aprovació. I justament el que la regidora del Partit Popular no li agrada és una de les aportacions de Junts per Arenys que vam demanar per poder pactar el pressupost posteriorment. Per tant, ja veuen, nosaltres estem d'acord i estem d'acord amb tot allò que nosaltres hem aportat, allò que se segueix aportant del mandat del govern passat, del pressupost passat, que ja van haver-hi moltes coses millors i, per tant, estem absolutament d'acord amb totes les propostes que hi ha en aquest nou conveni de treballadors. Sí. Ramon Vinyes, en nom del govern. Sí. La regidora del Partit Popular, és veritat que es pot fer adequacions dels llocs de treball, però no és senzill. I aquest pressupost amb el capítol 1 pateix perquè s'està justificant, i nosaltres creiem que amb lògica i amb arguments que s'estan adequant a alguns llocs que convé, però la normativa és molt, no sé com dir la paraula, no és gaire favorable a aquestes coses. Malgrat tot hi ha un marge i és el marge que estem mirant de forçar-lo, tot i que d'entrada
passem la massa salarial, ho sabem, estem passant la massa salarial, creiem que justifiquem la massa salarial. I, per exemple, no podem dir que tinguem dues màquines i que no hi hagi conductors per les màquines. És que ens sembla un insult, això. També tenim personal que està contractat per capítol 2 i que realment són treballadors encoberts. I, per tant, home, sí que pugem massa salarial, però creiem que estem fent una cosa que seria de justícia. Persones que, si estan treballant, que realment tinguin una cotització i que siguin de plantilla. I en concret, pel que seria el conserge, és el 50%, no de pa mas, no de per més, és el 50%, però aquest conserge no és d'instal·lacions esportives en general, sinó pel camp de futbol. O sigui, és específicament pel camp de futbol. I farà pràcticament, o s'ha d'acabar de mirar, però amb la idea que actuï quan més falta, que són caps de setmana i tardes. I, per tant, seria el 50%. Si tot va bé, l'any vinent ja seria el 100%. Però seria no conserge d'instal·lacions esportives, que això ho fa l'UFEC pel que seria el pavelló, sinó específicament pel camp de futbol. Crec que hi havia un compromís de fa temps en fer-ho, vull dir, no... Per això. I després, sobre el monitor, la idea és que el monitor continuï fent la feina de monitor, però no només de monitor, sinó que doni un suport administratiu a esports. A esports tenim un problema, hi ha tècnics, però no tenen cap administratiu. I la idea és que, a més de fer de monitor, sigui la persona que ajudi, que organitzi administrativament a l'àrea d'esports, que en aquests moments hi ha un problema. Sí, senyora Quintero. Sí, només una aclaració, és que estic totalment d'acord amb el conserge. L'únic que crec que hauria de fer més hores, vull dir, per això. No és que no vulgui, sinó que estic totalment d'acord i és supernecessari per esports. Ho hem vist i ho hem lluitat i fa molt de temps que ho demanàvem. L'únic que veig més necessari al conserge que potser l'ajuda administrativa a la regidoria. En tot cas, sé perfectament que és del grup Junts per Arenys, potser perquè vam estar i jo no estava d'acord en pujar-lo i ara veig que ho ha aconseguit. Però en tot cas, el conserge perfecte, tota la resta de places ho trobo correctíssim perquè és necessari, perquè el servei s'ha de cobrir i és necessari, i l'únic és aquesta puntualització i ja està. Molt bé, doncs portem a votació. Vots a favor? 9. Abstencions? 8. Per tant, queda aprovada la plantilla per l'any 2018. El següent punt és l'aprovació del règim de fiscalització prèvia a partir de l'exercici 2018 i següents. Té la paraula el regidor d'Hisenda, Ramon Vinyes. Moltes gràcies. La fiscalització prèvia és un dels elements que aquest any s'introdueixen i que també es recullen més endavant a les bases d'execució, que creiem que faran que tinguem una gestió més àgil. I no dic que ara no sigui àgil, dic que serà més àgil. I què vull dir amb això? Que el que es tracta, i això està basat en experiències i en una llei que ho regula, és que la intervenció de l'Ajuntament queda acotat quina és la seva feina. O sigui, amb aquest reglament aprovem què és el que farà la intervenció. Val a dir que aquest reglament ha estat treballat per la intervenció, evidentment, amb la normativa legal, també ha estat treballat amb la Secretaria de la Corporació, i la idea quina és? Intervenció recull quins són els punts que quan hi vingui alguna feina que haurà de treballar, que haurà de fer. Per exemple, quan hi vingui per fer una determinada despesa, doncs haurà de mirar si qui ho aprova és l'alcalde o és la Junta de Govern o és el ple. Aquest serà un element que haurà de dir si l'òrgan és la persona competent per fer-ho. També si ha crèdit i després quina partida és la que haurà de... si la partida és la correcta. Però no entrarà normalment amb el contingut del que hi ha. Com ho farà? Es refiarà dels informes dels tècnics, es refiarà. I això sí que és una altra de les obligacions que té, i bàsicament tot el text que hi ha d'aquest reglament, és
de quins són els informes que intervenció obligarà en cada cas. O sigui, per fer un decret de contractació, per fer aprovar unes certificacions, per fer unes bestretes de personal. Què és el que es demanarà que vagi acompanyat? Però no entrarà en el fons de la matèria. Això què vol dir? Que l'estudi es confia que els tècnics que hauran fet els seus informes hauran fet bé, hauran fet la seva feina. Però aquí no acaba. Estem parlant d'una fiscalització prèvia limitada, és a dir, ens assegurem que les partides són les correctes, que hi ha els diners i que l'òrgan competent és la persona que ha de ser-ho. I que, a més va acompanyat dels informes preceptius. Què és el que farà intervenció? Donar aquest vistiplau, aquesta fiscalització prèvia limitada. Però quan ha acabat l'any, la intervenció fiscalitzarà de manera plena els expedients, no tots, amb un mostreig, perquè aleshores fer-ho després, sí, la gestió aniria fent-se, però després entraríem en col·lapse. Per tant, el contingut de la nòmina, intervenció farà la fiscalització prèvia limitada, amb els conceptes que ja hem dit i amb els informes que hem dit. Un cop acabat l'any, intervenció mirarà els expedients de la contractació de la nòmina, del pagament de la nòmina, i dirà si s'ha fet bé, si no s'ha fet bé, què és el que caldria corregir, què és el que s'ha fet malament, i farà les propostes per corregir, o si s'ha fet molt malament, esperem que no, per un expedient, per incoar un expedient. Però, en tot cas, aquesta és la funció. Agilitzem la presa de la decisió, s'agilitza, no de qualsevol manera, o sigui, els informes, han d'haver-hi els informes dels tècnics, s'assegura que hi haurà els diners i posteriorment es farà la comprovació d'un cop s'ha tancat l'any, aquestes auditories internes de si s'està treballant bé o no s'està treballant bé. Potser m'he equivocat amb algun concepte, crec que no gaire. Vull dir, jo si intervenció creu que s'ha d'aclarir alguna cosa més, perquè al cap i a la fi és la seva tasca principal, de la manera com tindrà de treballar. Jo crec que val la pena, a més, perquè queda clar en cada moment, en cada cosa, què és el que es demanarà. O sigui, hi ha un problema moltes vegades dir, i ara per fer això em demanen aquest paper, o per fer tal altra cosa em demanen una altra. No. Avui queda recollit exactament què és el que es demanarà en totes les gestions que hagin de passar per intervenció. No hi haurà una cosa nova que aparegui. Val a dir que a la fiscalització prèvia limitada està pendent que hi hagi un desenvolupament normatiu. Podria ser que d'aquí mig any aquest ple hagi de portar a ple una modificació d'aquest reglament que estem aprovant, d'aquesta proposta. En tot cas, estem fent-ho tal com ara estan dient la normativa. Intervencions dels grups. En nom de la CUP, Gerard Termes. Gràcies, alcaldessa, i bona tarda a tothom que ens escolta. La CUP entenem que aquest canvi en les funcions de la interventora no posa en risc la transparència ni les bones pràctiques de l'Ajuntament. I dit això, ens alegrem d'aquest canvi de la llei, ja que el nou règim de fiscalització, pel que sembla, agilitzarà la burocràcia administrativa, que sempre hem criticat per la seva complexitat i que moltes vegades bloqueja l'acció política. Però el més important és que el nou règim de fiscalització allibera la interventora de certes funcions de control que creiem innecessàries i no eren res més que un control de l'Estat sobre l'acció municipal. Així doncs, des d'avui, l'Ajuntament, a part de ser una mica més àgil, ens sembla que serà una mica més autònom. I per la CUP, que sempre hem defensat el municipalisme, aquesta és una gran notícia, perquè és en la proximitat del municipalisme on es claven les arrels de la democràcia i unes arrels fortes fan que les branques a dalt no es corrompin i creixin ben sanes. Per tant, celebrem el canvi en la llei i, evidentment, hi votarem a favor. Moltes gràcies, regidor. Jo voldria dir que és un canvi a la llei, però és l'Ajuntament que decideix aplicar-ho, perquè podríem no aplicar-ho. O sigui, aquí perfectament podríem dir, nosaltres continuem com sempre, per tant, és una aposta per fer-ho d'aquesta manera. Molt bé, doncs portem a votació. Vots a favor? 16, és l'equip de govern, la CUP i Junts per Arenys. Abstenció? A favor? Abstencions, Partit Popular. Doncs queda aprovat aquest punt.
El següent punt és l'aprovació inicial del pressupost general de l'Ajuntament d'Arenys de Mar per l'any 2018 i el regidor Vinyes ens farà una exposició amb el PowerPoint, que no sabem si es veurà massa bé perquè els he de dir encara, però ho intentarem. El pressupost d'aquest any és, a nivell de números del total, pràcticament igual que el de l'any passat. És a dir, si mirem el pressupost del 2018 comparativament amb el 2019, a nivell global, dius, és el mateix. O sigui, costarà a nivell de xifres poc més de 18 milions, el del 2017, poc més de 18 milions el de 2018. Per tant, dius, home, doncs tanta feina perquè ser la mateix, doncs aquesta és la diferència. És molta feina, però no és el mateix. Els números són diferents i és el que ara intentarem explicar amb aquest PowerPoint. I ho explicarem, doncs, primer amb les característiques principals del pressupost, els ingressos, les despeses, quines inversions i execucions farem durant l'any, com està l'endeutament i com acabarà l'endeutament, i les bases d'execució. Les característiques principals, doncs d'entrada tenim un element que era les ordenances fiscals. Vam aprovar les ordenances fiscals al mes d'octubre en el que no hi havia cap tipus d'increment impositiu. O sigui, l'IBI es va congelar, les plusvàlues es van congelar, per tant, això ens afecta directament amb el pressupost. Per tant, partim d'una congelació dels ingressos de l'Ajuntament. Per fer els números hem tingut en compte com s'havia executat el pressupost el mes d'octubre. O sigui, el mes d'octubre hem mirat com estaven d'ingressos. Periòdicament es va mirant, però a partir de l'octubre sabem l'any si està bé, si no està bé, quin número podem agafar com a referència per fer el pressupost de l'any següent. Aquest any ha sigut els ingressos del mes d'octubre. I també l'altre element és la legalitat pressupostària econòmico-financera. Estem en un moment, ja portem algun temps, de 30.000 lleis que ens compliquen la vida tots plegats. La idea és anar-los complint, naturalment, però és complicat avui en dia la gestió i la burocràcia que ens porta a dintre i a vegades la incomprensibilitat de certes mesures perquè costa d'arribar a entendre què és el que s'està demanant en els ajuntaments. I torno a dir que valdria la pena que en els ajuntaments es tractés una miqueta millor a nivell de diners i també a nivell de deixar-nos fer una mica l'autonomia local en aquests moments és una mica dubtosa. Els ingressos. Aquesta seria la relació dels principals ingressos per anys. Els imposts de construccions, com va tenir uns 305.000 que hi havia l'any 2004 i van tenir una pujada important l'any 2009, l'any 2007. Eren els anys del boom de la construcció. Aquí realment l'Ajuntament va tenir una pujada important. Per arribar un any, el 2015, 2.000 euros, o sigui, una xifra realment reduïda, però que no es va fer cap tipus de construcció. I darrerament, el 2016, 2017, 2018, ja les xifres s'estan normalitzant a nivell de la construcció. Igualment, llicències urbanístiques, les plusvàlues, que volia dir que hi havia molta activitat de compra-venda. En aquests moments, el 2018, pressupostem aquesta xifra i val a dir, ja ho comentarem més endavant, tenim un petit problema amb les plusvàlues, com que hi ha una sentència del Tribunal Constitucional que diu que algunes no s'havia de cobrar el que es va dir perquè van vendre per un valor inferior i estem esperant que es dicti com ha de ser aquest reajust, aquest càlcul. Hem posat una xifra menor perquè pot ser que hagin de... Bé, pot ser, haurem de tornar alguns diners amb alguns ciutadans. A ingressos
I aquí tindríem una mica més explicat per l'IBI, el 2010, el 2011, com va anar evolucionant. Veiem, el gran impost que té l'Ajuntament seria el 6.446.000, és l'IBI. L'IBI és l'Ajuntament que bàsicament fa que aquest Ajuntament pugui anar funcionant. Puja, respecte al 2016, un 6%, un 6,89%. Puja i direm, si no hem pujat l'IBI, per què puja? Doncs puja perquè hi va haver una revisió cadastral. O sigui, Cadastre l'any passat va fer una revisió cadastral i això ha representat uns ingressos a l'Ajuntament. L'any passat van ser uns ingressos més alts perquè, a més, es van liquidar 3 anys enrere i, per tant, això va fer que cresqués el que ingressava l'any passat. L'any vinent, per tant, com que hi ha com que hi ha una base més gran, ho pressupostem també més alt. Però l'any vinent no hi ha els 3 anys d'enrere. Els 3 anys d'enrere els tindrem en el 2017. Però sí que hi ha més finques que, en volum, tot i no augmentar l'IBI, realment hi ha més finques que tributen o finques que tributen per més del que tributen en altres anys per aquella revisió cadastral. Aquests serien altres impostos, altres taxes, però bàsicament l'important són l'IBI i les plusvàlues, aquestes dues afectacions. Amb ingressos, el que dèiem, l'IBI, 6.445.000. S'ha augmentat tenint en compte els drets reconeguts a octubre del 2017. A l'octubre, els drets reconeguts eren de 6.797.000 i quedava encara novembre i desembre. Hem pressupostat els 6.446.000. Ho dic perquè aquí no podíem posar, arribarem als 100 milions, perquè si posem els 100 milions estaríem posant en el pressupost de l'any que ve els 3 anys que algunes persones han pagat per la seva finca i seria engruixir de manera anòmala el pressupost. La plusvàlua, la mateixa xifra, 718.000. Per aquesta sentència, tot i que aquest any podríem haver justificat haver pujat el que cobrem de plusvàlues, ens trobem que haurem de tornar alguns diners. L'ICIO, l'import de 230.000. A l'octubre eren 301.000 i creiem que seran 230.000. També aquí és una mica de prudència el criteri, però creiem que aquesta xifra podem arribar. En aquest sentit, no hem pressupostat imaginativament més del que realment pensem que podem fer. I multes de circulació. Aquest és un apartat que ha crescut molt aquest any. Porta els últims anys creixent d'una manera important. Són 305.000 al 2018, uns 445.000 euros. O sigui, el 2017, 305.000 i el 2018, 445.000. En aquells moments, a l'octubre, estàvem en 466.000. No pressupostem, imagina't, de 466 supostem 445.000. Això vol dir que a final d'any serà bastant més que arribarem. Podem arribar a més de 500.000. Però no ho fem perquè realment la recaptació de les multes no és tot el que les multes que es posen. En aquell moment que teníem l'any passat actual 305.000, la recaptació realment era de 181.000. Per tant, pugem els ingressos per les multes, però no posem tot allò que seria paper que arribaria perquè serà de difícil cobrament una gran part. En alguns casos és un 50% l'èxit del cobrament de les multes. Despeses. Ja hem parlat abans de la plantilla, l'increment de 6.843.000 a 7.359.000. És a dir, el que seria el personal puja un 7,53%. I això és degut a les places que hem dit abans a la relació de llocs de treball, però no només això. Hi ha 189.000 euros de plans d'ocupació. És a dir, dintre d'aquesta xifra hi ha 189.000 euros que no són nostres. Són plans d'ocupació que ens els paga la Diputació i que després aquests diners l'any vinent no hi seran
aquests 189.000. La resta dels 189.000 amb aquest creixement sí que són pels complements i per les noves places que ha creat l'Ajuntament. I el que dèiem, plaça d'enterrador i complements de la brigada per enterrar, conserge d'equipaments esportius, oficial segona conductor, 2 peons paleta, auxiliar de geriatria, administratiu serveis tècnics, bossa de 20.000 euros de valoracions i complements perillositat en policia, treball festiu en conserges. Despeses en béns corrents i serveis. Les despeses disminueixen de 7.448.000 a 7.381.000. És un 0,90%. No la traurem. És un 0,90%. Després en detall explicaré. Ara, aquí, a grosso modo, les diferències serien, doncs, perquè hem passat a arrendaments del capítol 2, que és despesa, el passem l'hem passat a capítol 6. Per tant, baixa la despesa. O sigui, tot fent el mateix i mantenir-los ha anat del 2 al 6. I a reparacions, manteniment i conservació hem posat aquí hem tret uns diners que teníem altres anys que era del POS de la Generalitat per manteniment i conservació. Per tant, el que seria de reparacions i manteniment ha baixat perquè no tenim la subvenció de la Generalitat. És per un import d'uns 65.000 euros. Per tant, es nota aquests 65.000 euros més aquests diners que han passat d'arrendaments a inversió fa que realment sigui aquest 0,90% de decrement perquè realment estaríem en una circumstància de despesa igual que l'any passat. Per regidories. Aquí tenim les regidories, i no és una casualitat, però la 10, la 20 i la 21, 10, 20 i 21, comparativament al pressupost de l'any 2017 i l'any 2018. La diferència important és que aquestes 3 regidories que estan per ordre són les 3 regidories que perden diners aquest any. Alcaldia, 1,49%, pel tema aquell senyor de les Clarisses, del conserge de les Clarisses, i per tant aquí aquest any no hi són els diners. I Administració General i Hisenda. Administració General té també una explicació, perquè s'ha creat un orgànic d'informàtica que va a part. O sigui, si suméssim l'orgànic d'informàtica amb el d'Administració General també estaríem parlant de xifres similars. Hisenda baixa una xifra important. No és que el regidor d'Hisenda sigui el regidor més generós de l'Ajuntament, sinó que els interessos d'aquí estàvem pagant l'any passat 1.132.000 i aquest any pressupostem 716.000. O sigui, baixem molt. Com? L'amortització, no els passius financers. L'amortització de capital baixem 400.000 euros. Per tant, la regidoria baixa en aquest sentit perquè no hem d'amortitzar tant de crèdit. Les altres regidories que tindríem sistemes d'informació i processos, que seria informàtica, amb aquesta xifra, 343.000, promoció econòmica i comerç, puja un 11%, comunicació, es manté la regidoria, però com que la transferència a la ràdio aquest any, en lloc de ser 16.000, són 7.000 euros, el pressupost total baixa. 7.000 és la xifra que està acordada amb la ràdio per fer les inversions complementàries d'una mesa. Mobilitat, puja un 8,97, turisme i fires un 2,57, puja en global, urbanisme i serveis tècnics disminueix un 16,99, urbanisme i serveis tècnics, però és per un tema domèstic, perquè aquí es pagava el llum i ara el llum el paga la brigada. Per tant, la brigada no és que pugi molts diners i que baixi urbanisme i serveis tècnics. Bàsicament queda compensada una cosa per l'altra. Per tant, la brigada veiem que és una regidoria que té un pressupost important, 1.800.000, doncs aquest any serà 1.955.000. Bàsicament per què? Per la llum, per l'energia elèctrica que aquest any, i de fet ja hi era així, ho signava el tècnic de la brigada.
Medi ambient i platges creix un 4,29%. Cultura, a nivell de personal té un increment, a nivell de despeses té un decrement i transferències corrents s'estableix i a nivell d'inversions augmenta 334.000 per a les inversions que després veurem al final. Festes, un 3,29 augmenta, els centres priu disminueix un 1%, museus un 3,20 disminueix. Val a dir que l'important és les comparatives a nivell de capítols, perquè si hi ha inversions això afecta molt el resultat. La biblioteca, educació, augmenta un 3,24, infància i joventut un 12,44, participació ciutadana un 0,96, igualtat de gènere aquí està equivocat, és drets civils, o sigui, aquesta és una regidoria que puja amb 248, però puja amb 248 perquè recull les altres regidories, les de participació, les de solidaritat, o sigui, i no és igualtat de gènere, aquí m'he equivocat al posar-ho, és drets civils, que recull el que eren les altres regidories. Gent gran, 1,91, civisme, baixa, però perquè ha anat a drets civils. Benestar social i família puja un 2,27%, cooperació internacional i solidaritat baixa, però perquè va a drets civils. Esports puja un 2,70%, el geriàtric puja un 12,43%, aquí recordem que hi ha una plaça d'auxiliar de geriatria i que les despeses augmenten un 7,90, entre altres coses perquè té en compte el nou plec alimentici del geriàtric. Governació puja un 4,24, sanitat i consum puja un 8,33. En total, el que us deia, en total el pressupost de 18.013.961,33 de l'any passat passa a 18.045.412 amb 10 cèntims, que representa un 0,17%. Les inversions. Quines són les inversions d'aquest any? Doncs tenim les bàsiques, les que sempre hi són i que d'un any a l'altre es van arrossegant. Uns diners per mobiliari, uns diners per informàtica, diners per manteniment d'edificis, aquest any les transferències de la ràdio que ja ho he comentat. Quines serien a nivell important les que tenim aquí? Doncs la remodelació del tram elevat del Rial de Sa Clavella i Placeta del Tossol, 95.000 euros, subvenció de la Diputació de Barcelona, la rehabilitació del centre comercial urbà, 15.000 euros. Això agafa la part d'aquest any i la part de l'any passat. Vull dir que en els primers projectes que parlàvem era una xifra menor, però hem posat aquí també el de l'any passat, perquè ens ho han confirmat que serà tot per l'exercici següent. Per tant, 615.000. I també com a xifra important i també subvencionada és el condicionament dels carrers La Plana del Paradís i Pompeu Fabra per 109.000 euros. A part tenim inversions per maquinària pel cementiri, tenim 32.000 euros donada la gestió directa municipal, és la xifra que calculem d'inversió per un elevador i per altre utillatge que ha d'haver-hi pel cementiri, per vehicles. També tenim altres elements com seria estava amb la part interior, però és una part important del pressupost, que són els 200.000 euros del 175.000 del pressupost participatiu pel que faria a inversions. Edificis i altres construccions, 300.000 euros, que serien per la compra de les clarisses. Aquesta setmana es va fer la compra-venda, queda pendent fer 300.000 euros. Aquests 300.000 euros són els que estan amb el pressupost per poder acabar amb la compra. 22.000 euros per un projecte del teatre i una altra sèrie d'inversions, reposició d'edificis del geriàtric, 20.000 euros d'inversió pel geriàtric i quotes de governació. I poso aquí uns altres elements, poso aquí altres elements. Què seria aquí, per exemple?
Al mes de gener volem fer una modificació de crèdit del projecte del Bareu. El projecte del Bareu el que farem serà partir-lo en dos. Una part la canalització i una part la urbanització. La idea és fer pel Bareu, per utilitzar pel Bareu per la urbanització, 250.000 euros i la resta, que serien adreçar el pati de perdó, també voldria dir adreçar el pati de l'escorxador, estudiar la mobilitat, la policia local, la mobilitat del Bareu, 100.000 euros per la pista nova coberta. La pista nova coberta li fan falta diners i per tant la idea seria agafar-los d'aquesta modificació de crèdit i quan tinguem el projecte de canalització, quan es pugui fer i hi hagi un consens de canalització, o sigui, tenim un consens amb el Bareu amb el que serien les aceres, perquè no podem tenir una escola i una guarderia sense unes voreres per arribar-hi. Per tant, aquí tenim un consens. No tenim un consens amb la part hidràulica. Doncs el que diem, ara tenim els diners, fem la part que hi ha consens, que és les voreres, i quan tinguem un consens amb la part hidràulica, aleshores ja traurem la resta de diners per fer aquesta part. També ens plantegem del patrimoni del sòl 50.000 euros per habitatge social, directament habitatge social. Tenim algunes finques que estan en mal estat i volem posar-los en solfa com a habitatge social. Xifra que passem, que és petita, però que permetria habilitar habitatge social. Calculem que del romanent de tresoreria de l'any 2017, aquest any calculem que acabarem en superàvit l'Ajuntament i estem calculant doncs, que hi haurà un romanent de tresoreria. D'aquest romanent de tresoreria, a part d'algunes altres actuacions, d'aquí sortirien diners pel teatre principal. Posem en asterisc. Per què? Perquè hem d'acabar de lligar el tema del conveni, el tema dels imports. Ho dic perquè en el pressupost d'aquest any no tenim una xifra perquè encara no tenim la xifra ni tenim l'acord. Però si en qualsevol moment arribem a un acord amb la gent del principal, a partir del romanent de tresoreria d'aquest any 2017, que serà, i esperem que a més serà també generós, trauríem els diners per conveni del teatre principal. Del romanent de tresoreria de l'any 2016, que van fer inversions sostenibles, les executarem el 2018 i s'han d'executar el 2018. Hi havia les LEDs i també hi havia la nau de la brigada. Ho dic perquè l'any vinent, això, que és de l'any passat, serà una execució en aquest any. Però quan parlem del pressupost, que és de l'any vinent, també tindrem actuacions, a part d'aquestes del romanent, que vindran de pressupost d'aquest any i de pressupostos d'anys anteriors. L'endeutament. Aquest no és l'endeutament que tenim ara. Això val la pena. L'endeutament que tenim ara en aquests moments és de 35,88%. 35,88%. Però que és una xifra, no diem ridícula, però molt baixa. Comparativament, hem anat baixant l'endeutament que té l'Ajuntament. Quan acabem l'any vinent i fem les amortitzacions, que a més són menors que altres anys, estarem en un 27,09%, que és una xifra que no la recordem. Els més vells del lloc no la recorden i això puc dir-ho. És una xifra important. Un ajuntament que mai havia estat malament d'endeutament, però havíem estat 60, quasi bé 70%, estem en aquests moments, arribarem a final de l'any 2018 a un 27,09%. I a més, jo diria que aquest pressupost té una altra cosa. Això parlo de les bases d'execució. És que estan fetes orientades a agilitar la tramitació, a que tots els treballadors tinguin clares les normes i amb la fiscalització prèvia limitada que també s'ha tractat avui. Però hi ha un altre element que també voldria dir aquí al final, ja per acabar el que volia explicar, és fixin-se que aquest full de càlcul és diferent que altres anys. Aquí a la dreta acostumava a haver-hi una columna que era com es finançava. Com es finançava. Què vol dir això, que no hi ha finançament? Que aquests 5.000 euros, aquests 51.000, aquests 100.000, aquests 300.000 de les clarisses, els financem amb estalvi. O
O sigui, el mateix Ajuntament està finançant, no hem d'anar a demanar crèdit. Això què vol dir? Que els ingressos ho tenim bé i ens permeten finançar adequadament l'Ajuntament. I que si algun dia haguéssim de fer algun sobreesforç inversor, com per exemple, esperem que no, però algun dia haurem de posar alguns diners per les clarisses, per exemple, o alguna altra actuació, perfectament podríem anar a crèdit. Perfectament, perquè la situació d'endeutament i aquest any que no en demanarem permetrien anar a demanar un crèdit. Val a dir que com que hi ha les normes d'estabilitat financera, la regla de la despesa, això no vol dir que si fem molt, doncs no patem la regla de la despesa. Vull dir, ho tenim bé, però si aquest any fem tot això que hem anat dient, la regla de la despesa patirà. El que hem de mirar és no trencar l'equilibri, l'estabilitat. L'estabilitat no, perquè aleshores això seria un problema. Aquesta era la intervenció que volia fer. Qualsevol cosa, doncs, els regidors. Bé, moltes gràcies, regidor, per l'explicació. Intervencions dels grups. En nom de la CUP, David Caldeira. Gràcies, alcaldessa. Bona tarda a qui ens escolta. Bé, la CUP hem dividit la nostra intervenció en dos blocs i atès que en un punt anterior, al punt en què era l'aprovació de la relació de llocs de treball de l'Ajuntament pel 2018, hem decidit no intervenir per fer-ho tot conjuntament. Evidentment sí que hem votat. Aleshores, sobre la plantilla orgànica valorem positivament el fet que s'hagi tancat l'acord amb els treballadors respecte al complement de disponibilitat i nocturnitat, especialment pel que fa als treballadors del geriàtric. També valorem, lligat amb l'acord aconseguit per la CUP en la negociació de pressupostos de l'any passat, doncs valorem el fet de cobrir la plaça que quedarà vacant al cementiri i que juntament amb les 3 de brigada seran les que ens permetran fer una gestió directa al servei d'enterraments i una rebaixa pel qui l'hagi d'utilitzar. D'altra banda, i cal recolzar-ho i felicitar-ho, valorem que comencem a deixar d'estar subjectes a lleis imposades molt lluny dels ajuntaments i amb un desconeixement absolut de les nostres prioritats. Així doncs, superar la massa salarial per satisfer necessitats per millorar la vida dels arenyencs ens sembla un pas absolutament necessari. Respecte al segon bloc, el bloc respecte al pressupost general. Respecte a aquest segon bloc, d'entrada ja avancem que les aportacions de la CUP a aquest pressupost són propostes que han estat fetes des d'una visió d'oposició, una oposició de cara i franca i constructiva, però fidel i responsable amb els compromisos electorals que vam adquirir amb el poble d'Arenys a les passades eleccions. I és amb aquest objectiu que s'ha d'entendre les nostres aportacions. Són incorporacions que el milloren i ofereixen alternatives viables per estalviar i reduir despesa, mantenint o fins i tot millorant la qualitat dels serveis si fem polítiques a mitjà termini des d'una perspectiva social i ecològica. També hi ha hagut propostes en inversions, però per sobre de tot hem prioritzat aconseguir una racionalització de la despesa per incidir en la sostenibilitat i estabilitat de la sobirania local. I entrant en matèria, les propostes que hem fet a l'equip de govern i que ens apropen als compromisos que la CUP vam adquirir amb el nostre programa electoral, precisament els hem organitzat en compromisos. El primer compromís, en l'eix de territori i sostenibilitat, ens proposem aplicar accions concretes i reals i possibles que ens ajudaran a reduir la despesa, a promoure ocupació i a garantir una gestió ecològica i sostenible del territori i dels seus recursos. En aquest sentit, s'han incorporat al pressupost les següents demandes. Es crearà una carta d'estils de carrers per evitar nyaps a l'estil del turó, però també per millorar la cohesió estètica del conjunt de la vila. I seguint amb els carrers s'incorporaran els camins escolars en la reorganització del Rial del Breu. I es començarà a canviar l'enllumenat públic per fanals LED per reduir la contaminació lumínica i reduir la despesa elèctrica. I finalment, dins d'aquest àmbit de compromisos, el compromís per estudiar un contracte parcial d'electricitat amb Son Energia, l'única empresa que genera només energia neta. El segon bloc de compromisos. En l'eix de l'economia social i béns comuns hem de lluitar contra l'atur, així com crear una economia productiva i de proximitat al servei de les persones, generar ocupació, afavorir la creació d'empreses i tenir un sector públic sòlid.
En aquest sentit, s'ha incorporat al pressupost la consolidació de la marca d'Arenys, amb una segona fase dins del sector primari on s'incorpora el sector fresquer. Cal una millor visualització per consolidar el projecte. I lligat amb el sector primari, s'implementaran cursos de formació del sector agrari per aturats amb l'objectiu de recuperar a mitjà termini els espais agraris en desús. I aquest fet de retruc beneficia l'esmentada marca d'Arenys i protegeix el territori atès que esdevé productiu. I en aquest apartat també hem acordat el fet d'auditar la gestió de l'aparcament en zona blava. L'objectiu és tenir dades concretes i fiables que ens permetin estudiar la possible recuperació de la gestió del servei, així com altres fórmules d'aparcament que augmentin la rotació i afavoreixin el comerç de proximitat. Tercer bloc, tercer compromís, en l'eix dels drets socials i cohesió de vila. Volem erradicar l'exclusió social i oferir estratègies i recursos a qui pateix la greu crisi econòmica i social, que cal estar al costat de les persones trepitjant el territori, anar allà on hi ha la necessitat i fer del servei a les persones un recurs de proximitat per enfortir la cohesió social. En aquest sentit, s'han incorporat al pressupost la següent demanda: crear l'hort urbà per promoure la custòdia del territori per tal de facilitar hortes comunals a aquells col·lectius i persones interessades en l'horta periurbana i ecològica, amb un objectiu inclusiu, educatiu, però també lúdic. Quart compromís, quart bloc. En l'eix de la cultura, el patrimoni, el lleure i el turisme. Ens plantegem vetllar perquè es documenti, es preservi i es mantingui viu el llegat cultural arenyenc i perquè els vilatans tinguem les eines per crear un teixit cultural de qualitat. I la concreció, en aquest sentit, es dinamitzarà i es dotarà econòmicament el Consell Municipal de Cultura i s'elaborarà un pla estratègic de turisme per definir quin model de turisme volem i podem assumir i regular-lo. Aquí parlem, per exemple, dels apartaments turístics. Sense cap regulació, l'únic que aconseguirem és l'encariment del lloguer i foragitar el jovent de la nostra vila buscant lloguers a llocs més econòmics. És per tots aquests compromisos acordats que la CUP emetrem un vot favorable al pressupost. Ara bé, no és el nostre pressupost en el sentit que ni l'hem confeccionat nosaltres ni el gestionem nosaltres. La funció de la CUP serà precisament fiscalitzar-lo. Perquè no és el nostre pressupost, perquè la CUP, tot i compartir-hi aspectes, tenim unes altres prioritats polítiques, com per exemple el fet d'instal·lar un vàter públic d'autorrentat i funcionant les 24 hores o el fet de crear una reserva superior a 90.000 euros d'emergències vitals, parlem de talls d'aigua, de gas, de corrent, de menjar, material escolar, etc. Doncs també ens hagués agradat que es contemplés la proposta de crear una brigada jove emmarcada dins de l'Estiu Genial en un projecte per vincular el jovent amb l'espai públic. O en l'àmbit del patrimoni natural i paisatgístic vam proposar crear una anella verda per divulgar els rials com a espais de protecció i d'interès ambiental, turístic i paisatgístic en visites autoguiades. Han estat propostes. Som conscients que amb un vot favorable de la CUP i l'abstenció del grup majoritari a l'oposició, el pressupost s'aprovarà inicialment, que és el que ara toca. Però en un país on hi ha 1.500.000 persones pobres, un 21% de persones en risc d'exclusió social, 800.000 persones afectades per la pobresa energètica, 750.000 persones afectades per l'atur, de les quals un 40% hi porten més de 2 anys, i on hi ha un 50% d'atur juvenil, on hi ha un 11,2% de catalans que estan en situació de pobresa tot i treballar, doncs amb aquestes xifres que a Arenys percentualment són semblants, doncs amb tot el que patim pensem que aquest pressupost resol a mitges aquesta situació i és per això que no podem fer-hi un suport complet. Aquests són algunes de les propostes que no s'han acceptat i algunes reflexions que ens fan emetre un vot negatiu també al pressupost. I per acabar, i en clau més nacional, tot i ser república, malauradament tenim un pressupost que neix en una situació de cop d'estat i amb unes finances intervingudes. Davant d'aquest context, com ja hem dit mantes vegades aquests darrers mesos, Arenys no pot permetre's, precisament per la fragilitat de la república, un govern, un ajuntament inestable. A hores d'ara, qui aguanta la república són les institucions de quilòmetre zero, els ajuntaments. És per aquest sentit de compromís amb el país, per responsabilitat històrica i perquè aquest pressupost hi ha millores de la CUP i aspectes que l'equip de govern ha inclòs i que la CUP compartim, doncs que és per aquest motiu que la CUP també hi farem, evidentment, un vot favorable. Moltes gràcies. Sí, en nom del Partit Popular, Belén Sí, Quintero. gracias. Sí, bueno, yo justificaré mi voto será en contra precisamente porque por lo que he dicho antes de la relación de puestos de trabajo, porque no he podido hacer ninguna aportación, no he podido reunirme. Agradecerle al regidor la explicación. Eso sí que es cierto que se pudo sentar conmigo esta semana para explicarme el presupuesto, un presupuesto que sigue mucho en la línea de lo que habíamos hecho en años anteriores.
ya que no hay mucha maniobra en el presupuesto, pero no hemos podido, no he podido hacer ninguna aportación y por lo tanto mi voto será en contra. Molt bé. En nom de Junts per Arenys, Estanis Fors. Molt bé, gràcies alcaldessa, bona nit a tothom que ens escolta aquí a la sala i per Ràdio Arenys. Avui portem els pressupostos de l'any 2018, per tant és el segon any que Junts per Arenys ha treballat amb el govern des que estem a l'oposició, per tirar endavant uns pressupostos que sense l'ajut de l'oposició no poden tirar endavant. I ho fem amb la mateixa il·lusió i ganes com si estiguéssim governant. Ho hem fet amb aquella generositat que tant vam trobar faltant els pressupostos del 2016 quan ens els van tirar vostès 3 vegades enrere. Aquest cop, i la mateixa regidora Viviana, hem tingut reunions amb el regidor d'Hisenda. Fins a 3 vegades ens hem reunit. Jo crec que les reunions han sigut sinceres, positives i amb ganes de tirar endavant. La primera va ser per exposar les nostres propostes i parlar dels números de l'Ajuntament. La segona ja per concretar les propostes i decidir què es podia fer. I la tercera per segellar els punts d'acord que nosaltres havíem presentat i que el govern havia decidit que podria assumir. Aquest fet, que sembla tan fàcil posar-se d'acord, govern i oposició, sobre un pressupost per la millora de la nostra vila, sovint és motiu de discussió i es posa més èmfasi en allò que et separa, en allò que no es pot fer, que és molt, i pots fer un discurs perfectament per poder-hi votar en contra. L'esperit dels regidors de Junts per Arenys és ajudar, acompanyar i tirar endavant tots aquells projectes que són bons per a la nostra vila. Ho hem demostrat amb les clarisses i en tots aquells punts on se'ns ha trucat i negociat sempre hem estat allà. Avui, per exemple, podríem dir que no els podíem aprovar, que no ho farem, perquè la majoria d'aquells temes que ens van ajudar que vostès aprovessin els pressupostos 2017, la veritat és que no s'han dut a terme o no s'han acabat. Vull dir que l'any passat, en el ple d'aquestes dades, nosaltres vam estar d'acord amb abstenir-nos i que vostès poguessin aprovar, per exemple, perquè fèiem el cobriment de la part alta de la riera, la pluja aquella d'Ideies, que no n'hem sabut res més, perquè parlàvem de les obres de Duedes, que els faríem aquest any, del compromís ja que el teatre principal, que ho farem aquest any, ja posàvem els diners i amb el romanent del 2016 ja tiraríem endavant les obres, la rehabilitació dels lavabos al mercat, que va ser també una aportació nostra que es va aprovar que es faria aquest any, el projecte de la instal·lació elèctrica del mercat, són coses que realment vam quedar que faríem en el pressupost 2017, que nosaltres vam aprovar i que no s'han fet. Per tant, avui seria molt fàcil dir-los no confiem en vostès no ens han traït. No és aquest el nostre esperit i no ho farem. Sí que el que nosaltres volem, el que vosaltres els hi volem dir, és que estaria bé que amb aquells grups i amb els grups que avui no donin suport d'una manera o altra, i sigui amb abstenció o amb vots a favor, estaria bé fer una vegada cada trimestre, fer una reunió de seguiment d'acords que s'estan fent, perquè seria més fàcil avui arribar aquí i que jo pogués ajudar a aprovar els pressupostos havent-hi fet una sèrie de les aportacions que jo vaig fer fa un any, que vostès ens poguessin dir, mira, tot està així, Can Portell ja està a punt d'acabar-se, la instal·lació elèctrica encara no l'hem fet, però hi ha el projecte, estaria bé que nosaltres tinguéssim més informació que no la que tenim. No sé si se m'ha parat. No, val. Però sí que els volíem dir que aquestes reunions que hem fet amb el regidor d'Hisenda representant a tot el govern els hi vam dir una sèrie de temes i uns de cabdals que se'ns han escoltat. Quan diem se'ns han escoltat no vol dir que les hàgim aportat nosaltres i que el govern no tingués idea de fer-les, però sí que eren uns punts que nosaltres consideràvem que eren importants per tirar endavant la nostra vila. Un era el tema del projecte principal, ja ho hem parlat, l'Ajuntament ja està d'acord i avui ja hem portat de posar els diners pel projecte. És veritat que no acabem d'entendre, i ens ho ha explicat el regidor, tot aquest conveni i aquestes reunions que es volen fer amb el teatre principal, que des de secretaria i des d'intervenció estan obligant a fer. No ho acabem de veure clar, però entenem que bé, ens ho voldrem estudiar una mica més, però en un principi l'important és tenir un projecte per tirar endavant, per acabar aquesta tercera fase, que no ens donarem compte i seran 20 anys des que el primer alcalde van signar aquest conveni. El segon important era diners per Canalies, ja ha sortit aquí, que posava un projecte per Canalies. El Rial de Canalies és un dels llocs on més ha crescut el veïnat, un lloc on realment fa 20 anys estava abandonat, que no hi passava ningú,
I avui en dia hi deuen viure un grapat de 1.000, 2.000 o 800 persones, un lloc de pas de 5 urbanitzacions, un lloc de pas per anar a l'escola Bressol, un lloc de pas que utilitza molta gent per anar al Cinera i, per tant, entenc que amb totes les complicacions que genera aquella zona i els que hem estat dins de l'Ajuntament sabem que no és fàcil d'invertir-hi, amb tots els informes negatius que calguin, però sí que entenem que hi ha d'haver-hi un projecte i aquell projecte després, evidentment, té que revertir en els veïns, però que sí que crec que és just que els hi fem aquest projecte i que després els veïns, de la manera que puguin, de la manera més fàcil que tinguin, doncs puguin pagar en el moment que facin la seva urbanització. Per tant, són 2 punts que vam demanar al govern que incloguessin els pressupostos i ho han fet. També l'altre, que és l'enderrocament de la Guàrdia Civil, que també ja ha sortit aquí, enteníem que era una bona opció. Una bona opció perquè és un solar on s'hi pot aparcar, ja decidirem després com es pot aparcar. També és una zona a la qual, com hem dit abans, hi ha uns diners que hi havia del Bareu que es trauran. Una serà per la reordenació, que sí que es pot fer, la que és les obres no es podrien fer. Entenem que hi ha uns diners que generaran, que seguiran per la mateixa zona, per tant, entenem que és una bona zona perquè hi hagi una regulació de totes les, per exemple, les escombraries, una zona on hi ha moltes queixes d'higiene, tant del final del carrer de l'Ajuntament com davant del carrer de la Torre. Si podem fer només una sola illa en comptes de les 2 o 3 que tenim, fem una sola, ben anunciada, ben il·luminada, potser serà la manera de treure aquella mala visió, que segur que són gent que passen amb el cotxe a la Nacional 2 i ens tiren les escombraries allà. Ho hem de posar als edificis, els d'aquí, i també sobretot els de fora, que no tenen escrúpols de deixar les escombraries com les deixen. Entenem també, com ja ha dit el govern, una proposta que van fer d'assentar també el pàrquing del cantó de l'Escorxador, que sovint és un lloc insoluble, i per tant, si es pot pintar, adequar el que sigui, que anés també amb aquests diners. També el tema de la mobilitat, ja que el carrer de la Perera és peatonal i que a vegades produeix algun conflicte, ara que no es pot fer aquesta drecera cap a la Riera, sinó que se surt cap a la Nacional 2, entenem que hi ha d'haver-hi alguna cosa de mobilitat perquè només hi hagi un punt de sortida i d'entrada i que no hi hagi aquest doble punt de sortida i entrada a l'actual Guàrdia Civil, doncs que potser només tindran que sortir pel carrer de l'Ajuntament i entrada només per la Guàrdia Civil. Això, evidentment, el que decideixin les persones que ho han de fer-ho. Entenem doncs també que estem d'acord, no estem d'acord, ho vam proposar-ho i el govern ens ha acceptat totes aquestes millores. Hi ha una altra millora, potser menor, però que és el tema del timbrat de la residència geriàtrica, que potser és el que no potser tothom hi pot estar d'acord, però sí que nosaltres ho hem demanat i per tant és una millora, un pas més per adassentar el geriàtric, és una demanda de la meva regidora Soraya Real, i ja saben que la regidora se la té que tenir contenta, la regidora Soraya Real, per tant aquí és un dels punts importants per tirar endavant aquesta aportació, aquesta abstenció del nostre grup, i també el tema de la pista coberta. Em sembla que ja voldríem tots, els 17 que estem aquí, ja tenir la pista oberta i que les entitats fessin ja el tenir l'esponjabilitat i els horaris i tot. Per tant, totes aquestes inversions, que moltes segur que el govern ja hi tenia pensat o no ho sé, nosaltres les vam proposar com que fossin les cabdals per nosaltres tirar endavant. També, a part de les inversions, el capítol 1, ja hi hem parlat abans, però sí que la plaça d'una plaça de conserge pel viver d'empreses a la tarda, i estem absolutament d'acord quan la vam proposar per tot el dia, però quan ens van dir que al dematí les mateixes treballadores podien fer-ho, vam trobar-ho molt encertat. Tenir la treballadora completa aquesta d'esports, que no tothom hi està d'acord, però enteníem que també era una bona opció, o mantenir els diners de la brigada per poder tenir la vila més neta i no tenir tantes queixes veïnals. Estem fins i tot amb aquelles propostes que no hem fet nosaltres, que el govern ens les va fer, com era la plaça de geriàtric fixa, les places de la brigada, la del bioconductor, la del bio de neteja, la plaça d'enterrador, totes aquestes propostes que s'han anat fent entenem que són positives i millorables per la vila i per tant també hi estàvem a favor. A més, aquest pressupost no pot incloure més coses d'inversions perquè tenim les 300.000 euros de les clarisses. Per tant, si nosaltres vam ser responsables de que es tirés endavant les clarisses, no podríem ara ser responsables de pensar que és un any que potser no hi ha tantes inversions com altres anys, però sí que ens venim
Venim, doncs, limitats per aquests 300.000 euros i també, fes esment i deixin-m'ho fer, amb totes aquestes grans subvencions de la Diputació, com és les Lloses de la Riera, el carrer Pompeu Fabra, Paraíso, Rial Secla Vella, que són aquelles subvencions que nosaltres, govern, que jo presidia, vam demanar fins a 6 dies abans de tenir la moció de censura i, per tant, que ens les sentim molt nostres perquè per 6 dies vam ser nosaltres qui les vam demanar. Per tant, són unes obres que nosaltres les vam tirar endavant, vostès les gestionaran, per tant, són unes obres que ens les trobem tots, ens les tenim una mica nostres i, per tant, no podria ser d'una altra manera que també són subvencions que hi estem d'acord. Per tant, no hi tenim gaire marge, s'han també compromès, ja ho va dir el regidor per Ràdio Arenys, que part del romanent que hi hagi aquest 2017 també farà partícip a l'oposició de poder decidir què s'hi pot fer. Fins i tot va dir de fer un document que crec que no cal, perquè al igual que vam quedar també amb la compra de les clarisses, que faríem un acord de que a la foto de la compra també hi sortiria, i així va ser, i sense cap acord em va trucar i la vaig fer, entenem que no cal fer un paper quan hi ha un acord i hi ha un bon ambient entre nosaltres de que aquest possible romanent que hi hagi el 2017, del 2017 al 18, també farà partícips a l'oposició. Per tant, com sempre, qualsevol pressupost té mancances, nosaltres ho sabem, però totes aquelles bones intencions i bones inversions que nosaltres volíem s'han estat contemplat. No faré el llistat d'aquelles coses, d'aquella pluja d'idees que nosaltres vam demanar, perquè entenc que és el que toca, i si estiguéssim al govern, al igual que li ha passat als regidors que també han fet les seves demandes i no han pogut ser ateses perquè això no s'hi cap, estem contents amb aquest pressupost, estem contents d'haver-hi pogut incidir, de que hi hagi el nostre segell, i per tant per nosaltres no serà que aquest pressupost no es pugui aprovar. Nosaltres, els nostres 6 regidors, ens hi abstindrem, i per tant Junts com Arenys, com ha fet sempre des que està a l'oposició, haurà aprovat els 2 pressupostos, haurà ajudat a tirar endavant aquests pressupostos sense saber, quan ho vam dir-ho que sí, que ja fa una setmana que vam anunciar en el regidor que tiraríem endavant els pressupostos, sense saber la posició dels altres grups, que a vegades té més mèrit. Un pot pensar que s'absté quan els altres no es pensa que poden aprovar o que ja ho tenen aprovat o no. Nosaltres ja vam dir que tiraríem endavant sense saber què faria els altres grups de l'oposició. Per tant, avui Junts per Arenys, igual que els altres grups de l'oposició, ajudarem a tirar endavant el govern pensant, sisplau, que hi hagi tots aquests acords que arribem, que hi hagi una reunió trimestral cada 4 mesos per fer un seguiment, pensar també que aquesta reunió inclogui ja també de les clarisses que vam quedar que faríem un seguiment, que ja en 3 mesos com a màxim hem de fer aquesta consulta i encara no hem parlat ni un cop, i per tant deixem a les seves mans tirar endavant tota aquesta gestió prou complicada, perquè amb tot això, tots aquells acords que hem arribat ara, tots els acords que hi ha per fer encara, hi ha molta feina a fer, i per tant, endavant, gràcies per escoltar-nos i Junts per Arenys ens abstindrem. Moltes gràcies, regidor. En nom del govern, Ramon Vinyes. Moltes gràcies, alcaldessa. Bé, jo agraeixo les aportacions dels grups, tant de la CUP, tant la part que els hi agrada com la part que no els hi agrada, perquè fins i tot amb algunes coses que no han pogut entrar, fins i tot amb algunes coses hi podem estar-hi més d'acord o menys d'acord. Altra cosa és si ja és possible ara o hauria de ser per més endavant. Però vull dir, entenc que les aportacions han estat constructives i a la mesura del possible també que són uns compromisos, com ja diuen vostès, d'actuació. Vull dir que en el pressupost posem 10.000 euros, però aquests 10.000 euros pots fer una cosa o pot ser una altra. El compromís amb la CUP és que aquests 10.000 euros seran per allò que han anat dient i que han posat aquí i que ens han traspassat a les persones que van estar parlant dels pressupostos. I hi ha algunes coses que veiem una mica més complicada. La brigada jove ens agradaria moltíssim fer-ho. De fet, hem de mirar a veure això com es pot fer. Vull dir que si fos possible miraríem les altres experiències que hi ha per aquí a la vora a veure això com podem fer-ho. I del que diu Junts per Arenys, també donar-los les gràcies. Alguns punts, com deia el portaveu, ja els teníem, ja coincidíem amb alguns punts, d'altres els vam fer la modificació per incloure'ls i també tampoc podem posar tot allò que es diu, tot allò que es demana. Trobo interessant el que diu del seguiment dels acords, jo penso que això sí,
perquè hi ha alguns punts que, és veritat, quan aprovem el pressupost, pel que són inversions, si el crèdit el tenim el mes de juliol, venen les vacances i hem de començar a fer els plecs, s'acaba l'any. Moltes vegades ja s'acaba l'any i no dona temps de fer el que serien les inversions. I dic perquè això val la pena saber-ho i explicar-ho, perquè, per exemple, algun punt d'aquests que comentàvem, al carrer Duedes està fet el projecte. Si tot va bé, aquest primer trimestre de l'any 2018 procediríem a la licitació d'aquestes obres, el del carrer Duedes. També els lavabos del mercat, que havíem parlat. Per tant, aquest primer trimestre del 2008, aquestes dues actuacions faríem els processos de contractació. En aquest sentit, m'he deixat una cosa que havíem parlat amb el seu grup i que no l'he posat aquí i que coincidia amb tots. L'enderrocament de la caserna de la Guàrdia Civil. No ben perquè eren d'aquells dies. Bueno, tenim uns diners que eren pel Bareu, doncs en el Bareu hi farem unes actuacions importants. No només farem les aceres, sinó que ha de sentar l'escorxador i enderrocar la caserna de la Guàrdia Civil. Per tant, això farà un canvi important el que seria, i no ho he posat, disculpin, no ho he posat en el resum d'actuacions a fer aquest any. Jo, en tot cas, res més, donar les gràcies als grups per les seves intervencions i també, permeti'm que ho digui, donar les gràcies al Departament d'Hisenda de l'Ajuntament d'Arenys de Mar, que han estat treballant hores i hores i hores amb els pressupostos, que no ha sigut gens fàcil mirar de quadrar-ho tot plegat. Res més, moltes gràcies. Algú vol afegir alguna cosa? No? Bé, jo també els dono les gràcies a tots els grups municipals perquè realment amb el ple més difícil de l'any estar en aquesta harmonia és d'agrair i sempre es treballa molt millor quan hi ha consens i quan hi ha bon rotllo, deixeu-m'ho dir així. I també agrair als serveis econòmics de l'Ajuntament perquè han estat moltes hores treballant-hi i molts dies sortint de matinada. I és així perquè ho hem comprovat nosaltres mateixos. Per tant, moltíssimes gràcies per l'esforç. Dit això, portem ja a votació el pressupost per l'any 2018. Vots a favor? 6. Són 9, que són els de l'equip del govern i un de la CUP. Abstencions? 6 de Junts per Arenys i vots en contra 2, un del Partit Popular i un de la CUP. Per tant, queda aprovat aquest pressupost 2018. Passem ara ja al següent punt, que és donar compte dels decrets d'alcaldia del 1848 al 2011/2017. Hi ha alguna aportació? No? Doncs ja passem al següent punt, que és donar compte dels acords adoptats a la Junta de Govern local, cap aportació. Passem ja als punts d'urgència, que els recordo que n'hi havia 2. Farem primer l'acceptació de crèdit per l'import de 23.910 euros. Passo la paraula al regidor d'Hisenda. Normalment el ple no aprova acceptacions de crèdit per a aquests imports tan baixos, perquè això entra dintre de les competències d'alcaldia. Però com que l'any passat vam fer crèdits per fer el pla d'inversions i també per la compra de les clarisses, la capacitat, el límit que té l'alcaldia s'ha sobrepassat i, per tant, ha d'anar ple, tot allò que passi d'anar ple. És, per tant, una actuació que correspondria habitualment a l'alcaldia, aquesta acceptació d'aquest crèdit, que és de la Caixa de Crèdit de la Diputació de Barcelona amb un tipus d'interès zero, i per un import de 23.910,34 i que seria per la remodelació de la plaça Bellavista. Alguna intervenció dels grups? No. Doncs portem a votació aquesta acceptació d'aquest préstec. Vots a favor? 6 i 8, 14. No, falta una regidora del Junts per Arenys que ha sortit, per tant són 13 a favor, abstencions, 3 del Partit Popular i la CUP. Per tant, queda també aprovat. El següent punt és el reconeixement extrajudicial de crèdit. Té la paraula el regidor d'Hisenda. Sí, és un reconeixement pràcticament tècnic. No, pràcticament, no, tècnic. És per un import de 470 euros, de 470,86 euros d'unes actuacions
de crèdit i d'operacions comptables, OPAs, que s'havien de regularitzar a final d'any. Alguna intervenció? No. Doncs portem a votació. Vots a favor? 8. Abstencions? 9, perdó. Junts per Arenys, PP i CUP. Per tant, queda aprovat també aquest reconeixement de crèdit. Doncs ja està, finalment al ser ple de pressupostos no hi ha pregs ni preguntes ni mocions, per tant, els torno a reiterar el nostre agraïment en aquest ple, en aquesta bona entesa, tant de bo fos sempre així. Només us desitjo a tots vosaltres, als regidors i a tots els arenyencs, bon Nadal. Esperem que gaudiu molt, bon any, esperem que siguem més lliures i més feliços i que gaudiu de les festes de Nadal i també de totes les activitats que tenim programades durant aquests dies arenys. Bones festes.